La Comissió Catalana d'Ajuda als Refugiats som una entitat que des del 2004 treballem per la defensa del dret d'asil i dels drets de les persones refugiades i migrades a Catalunya. Per això treballem amb dues línies d'actuació. La primera és que les acompanyem en els seus processos vitals a Catalunya i la segona és que realitzem accions d'incidència política per aquest reconeixement del dret d'asil. Qüestionem la pretesa voluntarietat de les migracions i el que volem és obrir un debat sobre les diferents formes de persecució que requereixen algun tipus de resposta des de la protecció internacional. La relació de la CECAR amb Colòmbia és llarga i en diversos àmbits. D'una banda, amb tot l'acompanyament que venim fent tots aquests anys amb persones desplaçades pel conflicte i per la violència a Colòmbia, sobretot a la dècada dels 2000 i després de la signatura dels acords de pau els últims 4 anys i l'augment posterior de la violència política i amb totes les accions d'incidència perquè se'ls reconegui el seu dret a la protecció internacional també. I d'altra banda, amb tot l'acompanyament que hem fet a persones defensores des de diversos projectes que gestionem a la CECAR, com pot ser Ciutats Defensores dels Drets Humans, que és un projecte de sensibilització i d'incidència, o el Programa Català de Protecció de Defensors i Defensores de Drets Humans, que és un programa de reubicació temporal per persones defensores en risc. Hem treballat doncs amb perfils molt diversos de persones de Colòmbia, de contextos molt diferents a diferents parts del país. El que tenen totes en comú és que són supervivents d'un context de violència, que o bé les han pres a un desplaçament forçat, a un exili a Catalunya, o bé a decidir seguir defensant els drets humans des dels seus territoris malgrat el risc. Hem acompanyat a persones defensores del dret a la veritat, justícia i reparació, de terra i territori, de medi ambient, dels drets dels pobles indígenes, que defensen els drets humans de diferents maneres, com a advocades, com a artistes, amb organitzacions camperoles, col·lectius feministes, organitzacions polítiques. Tot aquest treball ha estat molt facilitat pel treball en xarxa que s'ha creat des de la Taula per Colòmbia i que ha permès, per exemple, ampliar la xarxa de suport de les persones defensores, o també poder generar espais conjunts de denúncia de les diferents causes de desplaçament forçat i fer incidència política perquè se'ls reconegui d'una forma efectiva la protecció internacional a les persones defensores desplaçades a Catalunya. Mi nombre es Milena Flores, hago parte del Movimiento Ríos Vivos de Colombia. Un saludo muy especial a la Taula por Colombia, que nos apoya desde la defensa de los derechos humanos, el programa, la Comisión Catalana al Refugiado, que también nos está apoyando, y para nosotros como movimiento es muy importante que estas organizaciones se pronuncien a favor de los derechos humanos, ya que hay mayor protección, mayor visibilidad de todo lo que nos pasa a nosotros en el territorio, ya que nosotros estamos en el occidente, norte y bajo Cauca de Antioquia, donde se está construyendo una de las represas más grandes como es Hidroituango, y donde hemos tenido como movimiento más atropello y más vulneración a los derechos humanos. Queremos como movimiento mandarle un saludo muy especial a la Taula y a la Comisión Catalana al Refugiado, que nos sigan apoyando, y nuestros sinceros agradecimientos ahora